El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha ordenat l'esbocament del pont de Riuet de Porto Cristo abans del 26 de setembre. A més, ha recordat el consistori manacorí que la demolició és ineludible. En aquest sentit, l'alt tribunal autonòmic remarca que qualsevol sol·licitud dirigida a la modificació de la sentència és inviable jurídicament. El procés judicial entorn al pont de Riuet va començar amb la denúncia de 17 veïnats afectats contra els decrets municipals que aprovaven el projecte. La justícia els va donar la raó en considerar que l'obra del pont era il·legal, ja que no respectava la normativa urbanística municipal i el pla de carreteres. De llavors ençà, l'Ajuntament ha intentat evitar l'esbocament del pont sense èxit.